Benvinguts. La pandèmia ens va obligar l'any passat a cancel·lar les jornades de cultura popular, encara que la tecnologia ens permet continuar-les en un format diferent. Les jornades estan organitzades per la Federació de Colles de Ball i Cultura Popular d'Eivissa i Formentera, amb la col·laboració del Consell d'Eivissa i enguany també amb entitats com, per exemple, l'Institut d'Estudis Baleàrics o aquest any la Cofreria de Pescadors d'Eivissa. La 20a edició es titula De la mà cap a la mà. La pesca tradicional a l'illa d'Eivissa, pesca amb vertet i arts de parada, és el títol de la conferència que ens oferirà Immaculada Montero. Llicenciada en Biologia per la Universitat d'Alicant, també cursa un doctorat a la Universitat de les Illes Balears. És tècnica en pesca per el grup d'acció local, el grup líder, i fa feina en col·laboració amb el Consell i amb totes les cofreries de pesca d'Eivissa. Bon dia, jo soc Naima Montero i treballo per al grup d'acció local d'Eivissa i Formentera com a tècnic de pesca en coordinació amb el Consell Insular d'Eivissa, amb el doctor Toni Box. I venim a presentar-vos la pesca tradicional a l'illa d'Eivissa i la pesca amb artet i amb arts de parada. Què és la pesca amb arts de parada i amb arts de tirada? Són les modalitats més antigues de l'illa d'Eivissa. Per una banda tenim els arts de tirada, que són armillos de pesca i una conversació entre el cerco i l'arrossegament, que es fa a prop a la costa. I és la més tradicional a l'illa d'Eivissa, la veurem millor. I per altra banda, els arts de parada són armillos de pesca que surten des de terra i intercepten el pas dels peixos. Són evolució de les almadravilles i per les tonyines i actualment són els tonaires i les morunes. Els arts de tirada, com he dit abans, són part de la tradició eivissenca i abans l'ofici de pescador era un ofici molt dur perquè no tenien ni vestits d'aigua, ni les embarcacions no tenien motor, anaven amb rem i amb vela. Els caps eren maromes molt grosses, fetes d'espart, que pesaven moltíssim, i la remuneració era molt escassa. Els altres són unes de les modalitats d'ormejos més antigues de l'illa d'Eivissa, i els pescadors arribaven les veles i posaven rumb cap a les zones de pesca seleccionades, sabent que no tornarien a casa en uns quants dies, inclús setmanes. Els arts de tirada, com es pot dir, són ormejos que fan un cerco i després arrosseguen fins a la costa. Vam sortir a partir de la xàvega, bolitzo o bolitzo, depenent de la grandària de l'arc, com es pot veure a la imatge. En aquest tipus de pesca anaven entre 17 i 20 persones que treballaven la maniobra per poder sacar-la fora de l'aigua. La xàvega, que és la primera que es va començar a utilitzar, deixava la meitat de la tripulació a la costa i les donaven una de les maromes, feien el vol alrededor dels peixos i tornaven a la costa amb l'altra meitat de la tripulació per arrossegar la red fins a la costa. Quan arribava la corona a la costa, les captures es pujaven a bord d'una altra embarcació, que es deien els traginers, que eren els encarregats de dur el peix al port. La tradició eivissenca es donava el cor per tota l'illa perquè la gent sortira a comprar el jarret. I actualment tot això ha anat a l'actual jarretera, que és l'art tradicional de pesca del jarret de l'illa, on només hi ha 2 tripulants i s'utilitzen els motors per sortir l'art de l'aigua. El funcionament és molt similar, però no tenen que desembarcar a la costa. Utilitzen una àncora, el punt 1, com es pot veure a la presentació,
deixen passar tota la maroma, les xarxes, el vol, i tornen una altra vegada al punt de partida per arrossegar les xarxes fins a l'embarcació. Com es pot veure a les imatges, els peixos estan vius fins a arribar al vaixell i això ens permet deixar anar la pesca que no és necessària. Després ampliarem aquesta part. Com ha canviat la pesca? Des de l'any 2006, aquesta modalitat de pesca està regulada pel Reglament del Mediterrani i no tothom pot pescar-ho, ja que els salts de tirada només es poden utilitzar embarcacions que puguen demostrar 5 anys de pesca històrica. Actualment el cens està tancat i les captures se les fa un seguiment diari. Us explicaré una mica com. Tot això part de no tenir cap coneixement de l'espècie. Teníem un estudi del 76 i la resta dels estudis eren del Mediterrani Oriental. No es coneixia els punts on es pescava, els horaris, la forma de fer-ho, manca la informació de les captures, desconeixement de l'estat de l'estoc. Així que, partint d'aquesta pesca tradicional, el Reglament Europeu de 2006 prohibeix la pesca. Però un dels articles del reglament permet l'excepció que agafa el govern balear per crear un pla de gestió per monitoritzar la pesca. Aquest pla de gestió té un comitè de seguiment on hi ha representants tant de la Direcció General de Pesca, del Consell d'Usura d'Eivissa, del de Formentera, de les confraries de pescadors d'Eivissa, de Sant Antoni i de Formentera, d'organitzacions de productors de Mallorca i organitzacions ecologistes. Tota aquesta gent es reuneix cada mes per fer una monitorització de la pesca. El registre d'embarcacions que hem parlat darrere exigeix 5 anys de registres històrics de venda per poder fer la pesca. I a dia d'avui tenim 7 embarcacions autoritzades a l'illa d'Eivissa. El seguiment de la pesca és mensual, on es comprova el compliment d'umbrals i es determina si es continua o no amb l'activitat pesquera. Aquests umbrals de captures estableixen la quantitat mínima de pesca per poder corroborar que la població de l'espècie objectiu es troba en condicions òptimes. Com funciona? El dia de la reunió mensual, la comissió de seguiment comprova si es supera aquest umbral mínim, es continua sense cap problema la pesca, però si no es supera, es fa una restricció d'un dia setmanal per fer una menor pressió sobre l'estoc pesquer. Al següent mes, la comissió es reuneix una altra vegada i si es supera, cap mesura més. Si no es supera, es tanca la pesqueria perquè seria un indicador de que s'està fent una pressió sobre l'estoc. Aquest mínim es calcula hi ha dues formes. Nosaltres utilitzem les captures efectives, que són les captures totals de pesca, dividit en 3 dies de pesca. I així tenim en aquest gràfic els resultats dels umbrals. En la part damunt i en la part davall tenim les captures registrades. L'any passat van tindre alguns problemes, però en ningú moment es va tancar la pesqueria. Només al mes de desembre, de febrer i d'abril es va posar la norma de que hi havia que llevar un dia de pesca. Cada any, al principi i al final de la temporada, el seguiment de l'activitat pesquera es fa una reunió amb els pescadors. En aquesta reunió se'ls comunica les quotes de cada any, se'ls dona el registre de soltes i captures que tots els pescadors han d'omplir i s'estima l'horari de l'any i es veu un feedback de les seves experiències.
com ha evolucionat aquest pla de gestió des del moment en què es va crear fins ara. Van partir d'un rendiment mínim per assegurar les poblacions, aquests umbrals dels que parlàvem, que varien molt, depenent dels mesos, i es determinen per la Direcció General a principi de temporada. Quan van partir, els horaris eren des del 6 del matí a les 4 de la tarda, però aquests horaris no són els més pràctics per a aquesta activitat. Després de treballar amb ells i de fer el seguiment, s'ha decidit que poden sortir del port a les 4 del matí fins a la 1 del migdia. Aquesta pesca màxima, que és la quantitat total que poden pescar entre tots els pescadors de l'illa i que determina el final de la temporada, abans era 10.000 quilos, però el treball amb ells ens ha demostrat que una xifra més aproximada són 30 tonelades, però per fer la pesca més equilibrada se'ls determina 800 quilos per vaixell i per setmana, com a màxim que poden pescar. La temporada de pesca, quan va començar l'estudi, era des del 15 de novembre al 15 d'abril, però això va canviar des de l'1 d'octubre al 30 d'abril. I ara es requereix la professionalitat, que és que els pescadors han de demostrar que treballen almenys 90 dies a l'any. I per últim, quan va començar l'estudi no es registrava aquesta solta que vam comentar al principi, que és deixar anar la pesca que no és necessària, que no es pot vindre, i ara es registren uns 15.000 quilos més o manco cada any. Tot allò és part del coneixement que anem arreplegant a poc a l'illa, i quan vam dir que no coneixíem com es feia i on es feia és perquè la pesca d'arts de tirada és molt important on es fa, perquè els arts són molt grossos, són molt grans, i no poden treballar a qualsevol lloc de l'illa. I la red que porten és molt fina. Per això, si hi ha qualsevol cosa al fons de la mà, poden romper. Per això només poden fer-ho en llocs concrets de l'illa i hem cregut necessari encontrar aquests llocs per poder evitar, en la medida del possible, les interaccions amb el sector nàutic. Una altra dada que vam obtindre a partir dels estudis és que la pesca que es fa just a l'alba, que és sobre bancs d'arena completament, i la pesca que es fa més tard, ja al dia, sobre fons mixtos, deixa peixos diferents. Quan es fa la pesca a l'alba, la pesca és molt més selectiva, per dir-ho d'alguna manera, els peixos són més grossos, i quan, com podeu veure en la part dreta de la gràfica, i quan es pesca de dia, les mesures dels peixos són més variables. Però, a pesar de tot això, és un ormeig molt selectiu. Més del 90% de les captures són l'espècie objectiu de la pesca. I la resta, un 3% són descartes, però un 6% són altres espècies que són econòmicament rentables, com pot ser el gall de Sant Juan, la rolla, el sorell, el moll, i les espècies de descart són una mica la boga, la vaca, la doncella. Són espècies que, gràcies a aquest tipus de pesca, s'amollen sense cap problema. I ara anem a parlar una mica de l'espècie objectiu, que en aquest cas és el jarret. El jarret té dues temporades, una on viu per damunt de la praderia de Posidònia, a menys de 30 metres, que aquí estaria denominat com infralitoral, que és el temps quan es pot agafar
amb els arts tradicionals. Després, quan llega l'època reproductora, es va a menys de 30 metres al cercle litoral, on ja no és possible agafar-ho en aquest tipus d'art. Quan es va a reproduir-se, fa aquests nius, que ho podem ver així, a l'altra banda de la praderia, a uns 50 metres, més o menys, on els jarrets, si presteu atenció, es pot ver com cuiden cada un dels nius. Què és el més característic per diferenciar un jarret d'un altre peix? És la marca quadrangular que té al costat. Les femelles tenen un color més platejat, però la marca es veu clara i els mascles canvien la coloració a l'època de reproducció, on adquireixen tons blaus al llom i les aletes canvien. Com van determinar quan és aquesta reproducció i van determinar que és per aquest motiu per el que els peixos es van? Van fer l'índex gonadosomàtic, on van agafar jarrets de tot un any i fent-li una incisió ventral van treure les gònades i la relació entre el pes de l'individu i les gònades ens va dir quan és el moment en què es fa la reproducció. Podem veure que es preparen per a reproduir-se entre març i juny, més o menys, que és el temps quan ja no es pot agafar en l'art tradicional. La classificació que vam fer un poquet de les gònades partia de les femelles, per exemple, de 2 centímetres, però es veu com ràpidament augmenten molt de tamany i es comença a veure els ovocits, els ous, dins de les gònades, i com poden agafar 3 o 4 centímetres, que és moltíssim per un peix tan xicotet. I al final, com després de la reproducció, és claríssim el moment en el que ja ha sigut la posta. Els mascles, una mica del mateix, gònades molt petites al principi, que van augmentant a mesura que van passant els mesos. Al mes d'abril ja es pot veure com estan plenes d'espermatozoides i com després de l'època de reproducció tornen a estar buides. Aquestes gònades es van mirar també a microscopi per poder corroborar com augmentava el tamany. Les femelles estan a l'esquerra i els mascles a la dreta. Es pot veure com augmenten el tamany quasi 10 vegades dels ovocits fins ser els ous i com el 3, per exemple, es veu clarament com hi ha tots els espermatozoides preparats per sortir. Un altre dels problemes que tenia és que la biografia era molt confusa per l'edat que tenien els individus. L'edat dels peixos és important per poder determinar l'estat de la població, perquè una població que viu molts anys hi ha que gestionar-la diferent a una població de vida curta. Per fer la determinació correcta de l'edat dels nostres individus, vam agafar els otòlits i vam agafar els de primer any, que serien al mes d'abril, més o menys, i vam determinar la grandària de l'otòlit i després això es va traslladar als grans per determinar l'edat màxima. Hem pogut veure que fan 4 anys sencers, però la màxima duració que hem pogut registrar són 5 anys. És important per entendre això comprendre una mica com funciona la reproducció del jarret. Tots els jarrets naixen femelles i alrededor del tercer any canvien a mascles.
Els mascles ja han vist que canvien de color i després són els que cuiden els nius. Per això, la vida media és fins als 5 anys, després de ser mascles. La determinació del primer any, per a corroborar que era realment el primer any el que estàvem veient, vam comptar tots els anells diaris, com es pot veure a l'imatge, des del core fins al límit dels individus de la talla que nosaltres creiem que era el primer any i vam corroborar que verdaderament era l'autolit d'un individu d'un any. Per una altra banda, tot això, totes les dades de l'edat, de la reproducció, de les captures, de les zones, ens ha donat ferramentes per poder determinar una mica millor l'estat de la població, si realment la pesca afecta o no a les poblacions de l'illa d'Eivissa. Els resultats ara apunten principalment a que la població està molt ben conservada i que la interacció amb la pesca no és dañina per l'espècie. Per una altra banda, hem parlat abans de que els pescadors, quan arriben a la quantitat de peix que creuen que poden vendre, deixen anar la resta. Això ens generava una qüestió de si aquests peixos que es tornen a la mà poden sobreviure. Per això vam fer un estudi tant de l'espècie principal, que és el jarret, com de la boga i del jurel, per conèixer si tant els descartes com l'espècie principal podien sobreviure. I els resultats són molt reveladors. Diuen que tant el jarret com la boga sobreviuen sense cap problema, que sí que tenen un estrès associat a la pesca, com és normal, però entre el dia 3 i el dia 7, després de la captura, ja tornen a valors normals, per lo que és recomanable continuar fent aquestes sortes. A l'estudi es veia una mica com el moment de capturar-los tenien tots la coloració d'estrès i nadaven erràtics, però al cap d'un dia, 2, ja nadaven tots junts i tenien la coloració normal dels jarrets. Ara veiem una miqueta un vídeo.
Molt bé, ara continuem amb l'altra part dels salts de parada. Està regulat per el decret de 2003, del 21 de febrer, per qual es regula la pesca amb arts menors de les aigües interiors de les Illes Balears, modificat en 2005, i segons el seu article, en el qual es desenvolupen els salts de parada són arcs fixos de xarxa que escalen perpendicularment a la costa amb un dels extrems fixat a terra i l'altre mitjançant elements de flotació i ancoratge, classificant-se finalment en 4 tipus: solta, almadralla o tonaire, almadralla o tonaire i almadralla i moruna, cadascú amb diferents característiques. Encara avui és aproximar-se a Sant Joan quan es reparten els punts de pesca de l'illa. Aquest sorteig ha canviat molt. Abans molts pescadors volien aconseguir els millors punts per pescar i actualment, inclús pels millors punts de costa, només hi ha un pescador que el sol·licita. La solta és un ormeig format per teles rectangulars que formen una paret des de la superfície fins al fons i té un estret amarrat a terra i un altre de fora que es disposa fent un arc d'una circunferència. Les soltes poden arribar a tenir una longitud de 300 metres amb malles de 80 mil·límetres. Per una altra banda, l'almadralla o tonaire és un arc similar a la solta que forma paret des del fons fins a la superfície i, al igual que la solta, en un extrem a terra i en l'altre col·locat perpendicularment a la costa, formant un arc de semicircunferència. Les malles són de 200 mil·límetres i la seva longitud és aproximadament la misma. Aquesta és una representació de com és un tonaire o una solta i la idea principal d'aquest tipus d'ormeig és interceptar els peixos quan surten de les baies. Després verem millor. L'altre tipus de pesca és la moruna, que és un arc de xarxa més complex que els anteriors, que es divideix en 3 parts. Una cua, que escala perpendicularment a la costa i està formada per una tela rectangular
que forma paret, igual que els anteriors. Després té els rotllors, els quals també van des de la superfície fins al fons i formen una doble espiral a l'extrem de la cua. I finalment el moridor, que és un caixó de xarxa que alberga els peixos al seu interior perquè no poden sortir. Com us deia, es posen al final de les baies per captar els peixos que entren en busca d'aliment dins de la baia i quan van a sortir es troben amb la xarxa. Durant l'any 2018 es va realitzar la primera identificació de punts de pesca tradicional per salts de parada, dins el qual es van catalogar els punts que actualment es sortegen. I això està molt relacionat amb la part que vam parlar anteriorment del salt de tirada, per ser punts fixos al voltant de l'illa. Es van identificar les principals problemàtiques associades a l'ús d'aquests tipus de pesqueria. Partint de la informació disponible a les confraries de pescadors de l'illa d'Eivissa, que concreten bàsicament dos mapes, un de punts els punts que es sortegen i podem veure així el registre de punts de pesca des de l'any 69 fins al 2018, on es veu com la tendència principal de la pesca en els anys passats era l'almadravilla o la solta i com a mesura que van passant els anys això ha canviat molt i ara els principals són el tonaire i la solta i la moruna, que el passat no tenia més importància. I aquest seria el mapa que es va realitzar on estan tots els punts d'arcs de parada de l'illa registrats amb GPS amb l'ajuda dels pescadors i anem a ampliar una mica una de les zones per poder veure com en blau estan triangulats les zones d'arc de tirada, aquestes zones que dèiem que han d'estar límpies per poder fer la maniobra i els punts grocs són de l'arc de parada, que són els punts fixos que es sortegen per cada un dels pescadors. Ara anem a veure un poquet com es fa aquest tipus de pesca. Doncs tot aquest esforç per crear els mapes, tant de punts de parada com a punts de tirada, és per
poder donar una ferramenta als pescadors i a les confraries per poder defensar una mica el sector primari, el sector tradicional, en una illa com l'illa d'Eivissa, tan turística, que quan arriba l'estiu la pesca i el sector tradicional passen una mica a un segon pla i tots aquests punts a vegades estan ocupats per embarcacions turístiques i fan que la pesca professional no es pugui desenvolupar com toca en àrees d'augmentar el turisme. Això és una ferramenta con la que poden reivindicar una part tradicional de l'illa que s'ha fet durant moltíssims anys i que ara a poc s'està perdent perquè cada vegada és més difícil poder treballar. I moltes gràcies per la seva atenció.